Hola a tothom! Ja sabeu que aquests dies al Museu del Cinema no us podem oferir la nostra proposta d'activitats o el nostre programa d'activitats habitual. No podem obrir les nostres portes físicament, per dir-ho així, però sí que les podem obrir, les nostres portes virtuals, i així ho fem o intentem fer amb un seguit d'activitats en línia que podeu seguir a través de les nostres xarxes socials. Una de les activitats que us hem anat oferint aquests dies és el Cinefòrum Virtual, o Parlem de Cinema, un cinefòrum que hem titulat Parlem de Cinema Especial Confinament i en el qual us anem recomanant un seguit de clàssics que el podeu veure a casa i els podeu anar comentant. També us oferim una petita presentació del film, que és la que ara us estem fent aquí en aquest canal de YouTube, i aquestes pel·lícules ja sabeu que les podeu veure de manera gratuïta al catàleg de la Biblio, que teniu l'adreça sobreimpressionada aquí mateix, un catàleg de les biblioteques públiques des del qual hi podeu accedir a través del vostre número de carnet de biblioteques i la paraula de pas. Allà hi trobareu un gran fons de pel·lícules, entre les quals hi ha les que us hem anat recomanant des d'aquí aquests dies. Us hem ofert de moment a Maduixes Silvestres, de Ingmar Bergman, La Diligencia, de John Ford, La Estrada, de Federico Fellini, The Kid, El Chico, de Chaplin, i avui ens agradaria parlar-vos de Howard Hawks i de la seva pel·lícula Scarface. Scarface és una pel·lícula rodada l'any 33. Hawks en roda un guió de Ben Hedge i de W.R. Barnett, que eren dos cèlebres escriptors, Ben Hedge un cèlebre guionista i Barnett també un cèlebre escriptor de novel·la negra, i aquests van adaptar una novel·la pulp, una novel·la de negre, d'aquest tipus de novel·la de fulletó, que molt exitosa en aquells anys, que la va escriure un altre gran de la novel·la negra americana, Armitage Trail. La novel·la es deia el mateix nom, és aquesta Scarface, que aquí a Catalunya la van editar en aquesta col·lecció, La Cua de Palla. I és una novel·la i una pel·lícula que han acabat sent una de les grans icones, totes dues, de la literatura i del cinema de gàngsters, en aquest cas. La pel·lícula ens explica l'ascensió i els moments de glòria i caiguda d'un gàngster anomenat Tony Camonte. No s'ha de ser molt perspicaç per saber que aquest Tony Camonte és un alter ego d'Al Capone, i en aquesta pel·lícula és on queda molt palesa la crueltat de la figura de Capone, una crueltat que en aquells moments potser no es tenia tan clara com s'ha tingut ara després de les múltiples visites que s'ha fet aquest personatge a través del cine, de la literatura i de la crònica periodística i històrica. Hawks va voler rodar aquesta història. Hawks, ja sabeu que va ser un dels grans directors de la primera meitat del segle XX americana. Va ser un home absolutament polivalent pel que fa als gèneres, perquè va treballar en moltíssims gèneres. Ell es va iniciar com a productor, com a guionista i després ajudant de direcció, i ben aviat ja van veure les seves bones dots als estudis de Hollywood i li van encarregar nombroses pel·lícules impressionants, com comèdies tan memorables com Bringing Up Baby o Monkey Business, westerns com Rio Rojo, Red River, musicals com els Cavallers les prefereixen rosses, Gentlemen Prefer Blondes, o títols d'aventures com Hatari. Però va ser potser en el cinema negre on més va destacar, en pel·lícules com El sueño eterno, de Vic Sleep, una adaptació d'una novel·la de Raymond Chandler, o aquesta que parlem avui, que es diu Scarface. Ell tenia una frase molt bona, una frase molt memorable, que deia: jo tinc 10 manaments per fer una pel·lícula i els 9 primers diuen no avorriràs. I ell, amb això es va basar la seva filmografia, i a fe de Déu que se'n va sortir, perquè totes les seves pel·lícules realment són pel·lícules divertides en tots els sentits, tant en el sentit d'estar ben rodades, de ser una acció molt ben rodada, i en alguns casos també divertides per fer-nos riure, perquè ell va ser un gran director de comèdia. Scarface és una referència inevitable quan parlem de cinema negre, i en el seu moment el rodatge va ser dur. Va estar marcat per molts contratemps, la violència, la història que presentava la pel·lícula va fer que molts estudis no volguessin ajudar, no volguessin acollir el rodatge. Hawks va haver de servir-se després d'un decorat abandonat, va tenir molts conflictes amb la censura, hi ha un incest suggerit entre el protagonista i la seva germana que va crear molta controvèrsia, hi ha unes atmosferes molt turbulentes i també escenes molt crues
que vam forçar que el director hagués d'anar-se adaptant, no només en el rodatge, sinó també en el muntatge, i va haver de remuntar algunes escenes, i fins i tot es parla de que va haver de remuntar el final, que després en parlarem, un final molt icònic de la història del cinema. Malgrat això, Scarface va ser una pel·lícula amb bastant d'èxit en el seu moment, i és molt més èxit en el pas dels anys, fins al punt que un director important com Brian De Palma, l'any 1983, es va decidir a rodar un remake, El precio del poder. En aquest cas, en la pel·lícula no parlava sobre la llei seca, sinó sobre el tràfic de drogues a Florida, però sí que parlava de la mateixa cosa, el mateix gran tema de la pel·lícula de Howard Hawks, que és la dificultat de gestionar el poder i també les fractures que hi havia en una societat molt deshumanitzada, en un entorn molt, molt deshumanitzat. En el film de Hawks veureu clarament la influència de l'expressionisme en les seves imatges, fa un ús de les ombres, dels rostres, dels clarobscurs, que genera un ambient molt cru i un suspens latent molt interessant. Hawks, a més, sap abordar les relacions i les situacions molt espinoses servint-se de la suggerència, d'un art de suggerir molt interessant, sobretot això que parlàvem abans, per exemple, d'aquest incest entre ell i la seva germana. Segurament totes aquestes suggerències les va haver d'utilitzar per la pressió de la censura, però això no li treu el mèrit de saber-les fer. I a més va demostrar que és un gran director i que té un gran ofici. Hi ha recursos cinematogràfics aplicats d'una manera fantàstica, tals com l'Elipsis o fins i tot el Pla Seqüències. D'aquesta pel·lícula també m'agradaria que us quedéssiu amb la increïble interpretació que fa Paul Mooney, una icona del gènere, i un final que representa una espiral de violència enorme i que ja ha quedat com un dels millors clímax de la història del cinema, i amb una de les frases publicitàries que apareixen en aquest final, una frase publicitària que Camonte observa al principi de la pel·lícula i observa també en el final, o també queda palesa en el final de la pel·lícula, que és aquesta "El món és teu", que és una metàfora de tota la pel·lícula, no? D'un gàngster que va ascendir fins a grans cotes de poder, es va creure que el món era seu, però sempre quan hi ha un gran ascens, hi ha un gran descens. La pel·lícula té clares influències shakespearianes, com la majoria del cinema de gàngsters, i és sobretot, jo crec, una de les pel·lícules que millor retrata aquest subgènere dins el gènere negre, el gènere de la màfia i dels gàngsters, i una pel·lícula que ha estat absolutament influent en moltes altres propostes de molts directors posteriors. La setmana que ve ens tornem a veure, ja haureu vist Scarface de Howard Hawks, i en aquest cas la setmana que ve us proposarem un nou film, en aquest cas serà un film de Joe i Ethan Coen, els germans Coen, que és el seu film famós Fargo, del qual també, ja sabeu, últimament se n'ha fet una readaptació a sèrie. Parlarem sobretot de la pel·lícula, però per què no també podríem recomanar algunes temporades d'aquesta fabulosa sèrie. O sigui que us espero la setmana que ve amb els germans Coen i en Fargo.